Projeccions en habitacions d'hotel, històries explicades en format de videoart des de qualsevol racó i envoltant l'espectador. Així és la Fira Loop, en total 49 habitacions, on els visitants poden veure i viure les projeccions. Este año la selección queda muy claro cuáles son las nuevas fronteras de todo lo que es audiovisual, ¿no? No solamente, digamos, porque tenemos 35 milímetros, tenemos instalaciones hasta con humo, o sea, es decir, desde ya el propio vídeo hasta la parte más instalativa que acoge todo el espacio, pero también un poco cuál es el nuevo horizonte en la propia imagen. Tenemos una instalación en PowerPoint, una instalación en GIF, una instalación 3D. Sembla que et poses en la pell del que està passant aquí dalt, o fins i tot en el cos de l'artista. Ella està als llençols i sento que estic entrant als seus llençols. Loop va començar fa 10 anys i totes les edicions s'han realitzat en hotels de Barcelona. Una fira que dona cita a 350 artistes internacionals. Nosaltres tenim dintre del món de les galeries i dintre del món empresarial de l'art gent que fa apostes molt importants de futur, no? I això jo crec que ens interessa perquè nosaltres volem ser coneguts sobretot com una ciutat de cultura, de creativitat i d'innovació. La novetat d'enguany de la fira és aquesta sala dedicada a exposicions i conferències sobre el món de la videocreació.